Interrogatori, moment intens. Noies, benvingudes a l'interrogatori íntim. Us faré unes quantes preguntes que haureu de respondre de manera tan clara, ràpida i concisa com sigui possible. Oh, m'acabo posant nerviosíssima ara mateix. Vale, qui és el vostre crush, el vostre amor platònic? Uau. Així en general? Sí, sí. Del món? Del món. Jo, Mariano Di Baio, que és un model italià que m'encanta. Sí. Jo soc zero mitòmana. Mai. Molt ben dit. Últim llibre que heu llegit? La teva emoció té raó. És un manual de primeres emocions. Com podeu veure, jo vinc amb les preguntes preparades perquè sí que he vist el programa. Mariano té una mirada bèstia. Està mirant aquí algú. Per favor. Mariano està... Sí, l'últim llibre és La teva emoció té raó, que me'l va regalar la Berta, de fet, i és un manual per entendre i intentar gestionar les teves emocions. Mm-hmm. Nina? Jo fa molt temps que no llegeixo un llibre sencer, perquè sóc mare des de fa 6 anys. Aleshores, com comprendreu, és difícil. En tinc uns quants de començats i ara el que m'ha vingut de l'últim que vaig fullejar és un de medicina xina. Última persona que heu buscat a Instagram. No sé si teniu Instagram, però si en teniu... Sí que en tenim, però... Pues, que rigui. Heu de treure No sé com va l'ordre. O sigui, sortirà tal qual l'última persona. Efectivament, buscarà l'última persona que has buscat a Instagram quan cliquis al cercador. Perquè em quedi clar, el Mariano no és aquest senyor, oi? Podria ser-ho, però no és aquest senyor. Per les persones que ens sentiu a la ràdio, està ensenyant un senyor que fa pinta de tenir 65 anys i ser proxeneta. No, jo he buscat el Mariano Di Baio, de veritat, i fot un pectoral. Última persona que has buscat? Última persona que he buscat, Ruth Muñoz Formación, és una dietista que m'encanta, que fa molts anys hi havia anat, i... també de medicina xina, veieu que estic monotemàtica ara. No, és estrany, perquè no... Però bueno, ha coincidit aquesta informació. I ho sé des d'ahir que té Instagram. Seguirem la Nina ho ha deixat com molt aquí i ara em fa vergonya. No passa res, Clàudia, endavant. El Fran Perea. Hòstia puta, aquesta tia... Última conversa de WhatsApp. I volem que ens llegiu l'última frase que heu rebut o enviat. No cal context, no cal persona, és igual si és un grup de WhatsApp. Si rebut o enviat? És igual. El primer que surti. L'últim que tinc és un sí. Perfecte. L'últim que tinc... Medicina grup... xinesa? No. No. Després, a un grup d'amigues, posa... Després us dic petons. Uf, com ha anat? Després us dic, no pinta bé. Últim cop que heu plorat? Ai. Ben fet. Molt maco. Jo... Avui... Ben fet. Que bé. Avui al matí. Sincronitzadíssimes. I per últim, quan fa de la vostra última relació sexual? Doncs... La Nina pensa, la Clàudia ha fet un sospir sospitós. Sí, és melancòlic, és de pena. Jo deu fer, no sé, una setmana? Jo tres, crec, dues o tres. Molt bé, noies, doncs fins aquí l'interrogatori íntim. Ets tu la mare, amb obligació, no sé què. Top 1.